Per nosaltres és un dia històric per al col·lectiu d'autònoms i autònomes catalanes, perquè per primera vegada nos sumem a una vaga general i una vaga en la que nosaltres bàsicament volem situar la manca de polítiques que s'han desenvolupat per al col·lectiu d'autònoms davant d'aquesta crisi, un conjunt de reformes que en cap cas beneficia la recuperació del nostre col·lectiu, que és un dels que més està patint aquesta crisi. Pensem que només a Catalunya, a l'any 2009 i el que portem de 2010, gairebé 130.000 autònoms s'han donat de baixa, per tant, unes polítiques que no estan donant resposta i una vaga que per nosaltres mereix primer, que el col·lectiu d'autònoms estigui representat i segon, que el col·lectiu d'autònoms treballi d'una manera intensa. Tenemos dos espadas de Damocles encima y queremos protestar y que el gobierno evidentemente lo tenga en cuenta antes de tomar las medidas que está anunciando. Una que es la jubilación, ampliar lo que es la jubilación a los 67 años, que está echando voces de que lo va a hacer, que no lo va a hacer, y es como lanzar un globo sonda a ver si finalmente esto tiene alguna resonancia, y evidentemente por eso los autónomos, entre otros motivos, este es uno de ellos por los cuales nosotros nos vamos a manifestar y llamamos a que todos los autónomos secunden el paro del día 29. Y por otro lado es la ampliación del cómputo de años para el cálculo de la jubilación, de la pensión. Las grandes empresas se están negando a reconocer la negociación con las asociaciones de transportistas, están negándose a hacer contratos viables, están haciendo contratos basura debido a la situación económica, y en esa dinámica estamos dispuestos a apoyar esto. Por otra banda, también el tema de las prestaciones sociales, que los autónomos en principio no tenemos derecho, los autónomos se están plegando y las pequeñas empresas sin ningún tipo de prestación social plegan con deudas, cuando también ellos mantienen deudas con la Seguridad Social, con las empresas que venden los camiones, etcétera, etcétera. Veiem perillar, les prestacions socials, les millores socials que hem anat adquirint durant aquests temps, on també creiem que tot l'esforç que s'ha fet per millorar podria anar en retriment del sector. Això parlaríem amb temps de durada de jubilació, allargaments, pèrdues de poder adquisitiu, pèrdues socials. El col·lectiu d'autònoms i els organitzacions que el representa portem anys demanant millores en la protecció social, millores en els drets en l'entorn del mercat de treball. Difícilment podrem avançar amb això quan el govern el que està és retallant drets ja consolidats del món assalariat.